També avui ens interessarem per una història d'aquestes que ens agrada destacar en aquest informatiu que us oferim entre les 12 i la 1 del migdia. Parlarem amb el professor de primària molinenc, el Luis Garrido, que ha aprofitat el període de confinament per crear un canal de YouTube, que us el recomanem. El canal és Maestro Luis Primària, on hi penja vídeos, per exemple, explicant contes per la canalla, però també fent propostes de jocs i manualitats per poder fer aquests dies a casa. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Fijaros, iba a preparar la mesa para empezar a comer y una manada de Pikachu salvajes han aparecido en mi camino. ¿Qué hacemos con ellos? Porque no tengo Pokéballs para capturarlos. ¿Y si los hacemos con papiroflexia? Dentro vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Bienvenido un día más a mi canal y primero de todo te quiero dar las gracias por apoyar tanto mis vídeos, sobre todo los de papiroflexia. Bé, passen 2 minuts a 2:15. Aquest que esteu escoltant ara mateix és el Luis Garrido. Ell és professor de primària de Molins de Rei, que en el marc del confinament ha trobat la creativitat creant un canal al YouTube, fàcil de trobar. El canal és Maestro Luis Primària, com l'heu escoltat, i allà hi penja diversos vídeos, explicant, per exemple, contes pels més petits de la casa, però també propostes de jocs i de manualitats, com escoltàveu ara també. Bé, són aquestes iniciatives que ens agrada també destacar en ple confinament, a banda de parlar de l'actualitat més rabiosa, també aquestes alternatives, aquestes propostes que surten per fer més amena aquests dies, aquestes setmanes de confinament. Ens acompanya el Luis al telèfon. Què tal, Luis? Bon dia i gràcies per ser aquí amb nosaltres. Hola, bon dia a tothom i gràcies a vosaltres per haver-me trucat. Molt bé. Escolta, com portes el confinament d'entrada? Bueno, els primers dies va ser pitjor, perquè era una situació que no havíem viscut, ni jo ni ningú del meu voltant, òbviament, i l'angoixa era la que predominava d'una manera molt elevada. Ara, com estic fent vídeos, he trobat com la manera de dedicar un cert temps a crear, a construir, amb la meva vocació, i per tant són hores que no estic rebent tants inputs als mitjans de comunicació a nivell de notícies, de veritat bastant dures les que estem vivint. Hem de dir que el Luis, em sembla que has treballat en diverses escoles de la nostra vila, però que ara actualment estàs treballant a Vallirana, oi? Sí, jo ja porto uns 12 anys de mestre i vaig treballar tant a l'escola d'Alzina, de Molins, com a la Josep Maria Madurell. Però ja porto uns 9 anys, més o menys, a Vallirana, a l'escola Pompeu Fabra. Escolta'm, i ens expliques, ara ens has contextualitzat, primer passant-ho, malament aquests primers dies, em sembla que també molta gent podríem compartir aquesta sensació. A partir de quan et sorgeix la idea de crear aquest canal de YouTube, Luis? Doncs mira, em va sorgir d'una manera molt espontània, perquè, com comentava anteriorment, els primers dies van ser molt difícils per mi. Em costava molt dormir, estava molt nerviós, angoixat, por, i llavors, clar, jo no sóc sanitari, no podia col·laborar en un hospital directament, no? I vaig pensar, si jo com a adult ho estic passant bastant malament, com ho han d'estar passant els meus alumnes, els meus nebots, la resta de nens i nenes? I com a mestre que sóc, què puc aportar en aquest moment, no? Ja que no puc treballar en un hospital, que és ara mateix el sector sanitari el que està al peu del canó en aquest context, doncs què puc fer com a mestre? I em va sorgir el dir, i si em gravo amb activitats didàctiques que siguin d'aprendre, però bastant lúdiques, en les quals els nens i les nenes principalment, però també la resta de famílies, puguin passar una estona d'aprenentatge entretingut i distès i s'oblidin una miqueta, almenys per uns minuts, de tot el que està passant i amb materials molt senzills que tinguem per casa, que no hagin d'anar a comprar. I així va ser d'una manera superespontània. Si busqueu al YouTube, com us dèiem, Maestro Luis Primària, hi trobareu el canal de Luis, 176 subscriptors de moment, que això està molt bé, i 19 vídeos que hi has penjat, que a banda de manualitats també veig que de tant en tant hi vas introduint l'explicació d'un conte, oi? Sí, aviam,
Jo les dues seccions que em van sorgir ja directament des del cor va ser la papiroflèxia, perquè es pot treballar la geometria i perquè dona un resultat immediat i amb recursos que són fulls que fins i tot jo la majoria són fulls que tinc per casa ja utilitzats. I l'altre eren els contes abans d'anar a dormir. I per què? Doncs per reduir moltes angoixes, ansietat, insomni que estem arrossegant nens i adults en aquest confinament i per també seguir contagiant el plaer lector, no? L'enamorar-se d'històries. I aquestes són les dues seccions que són les primeres que vaig crear i que estan tenint molt bona acollida. Però després també en tinc d'altres de raonament lògic, de jocs educatius, de jocs que poden fer tant en català com en castellà doncs, per repassar vocabulari, comprensió lectora, càlcul, i a més, doncs, també de notícies d'interès que siguin positives per avair-nos una miqueta, no? D'aquestes notícies tan dures que estem rebent, i d'atenció visual, que aquesta els encanta, tant a nens com a adults, anar trobant objectes amagats, que això és per treballar l'atenció i la concentració, que en aquests moments de confinament tenim tanta angoixa dins que la dispersió és molt gran. Doncs aquest canal de YouTube que t'ha servit doncs, per treure la creativitat, no? I treure les angoixes, Luis, però anem a l'altra banda. Quin feedback has tingut de la gent? Perquè en alguns vídeos he vist que t'escriuen i que la resposta és bastant positiva, no, Luis? Molt, molt. Estic supercontent perquè ho he fet des del cor i d'una manera molt humil, perquè em gravo amb el mòbil que tinc i no tinc ni plafons ni una il·luminació X determinada, i estic rebent uns inputs molt macos, sobretot, principalment, dels meus alumnes o els que he tingut per l'escola o els que tinc ara, així com de les seves famílies, dels meus nebots i de molts altres nens que m'envien fotos de papiroflèxies que ells han fet a partir dels meus vídeos. Sobretot una cosa que m'arriba moltíssim al cor és quan em diuen «Ei, he pogut dormir gràcies al teu conte», o «El meu fill ha pogut dormir», o fins i tot adults que em diuen «És que jo em poso els teus contes per agafar la son més aviat», no? I ho han agraït moltíssim. És un feedback des del cor i trobo que es correspon amb el que estic transmetent. No puc estar més content. Amb quina periodicitat ho fas per això? Penges vídeos cada dia, Luis? Doncs ara mateix estic penjant normalment un vídeo al dia. A vegades fins i tot 2 al dia, Però és perquè, com ara s'està creant i porta només 2 setmanes, doncs per donar-li més força i perquè hi hagi més propostes d'activitats per a aquest confinament. Sí que aviam, el ritme d'un vídeo al dia és bastant intens. Per tant, segurament tindré alguns dies a descans, Escolta'm, i un cop es recuperi el curs normal, que no sé si serà doncs, al juny o ja directament hem d'anar al setembre, això tens intenció de continuar-ho o com t'ho has plantejat? Sí, aviam, jo, ja que ha nascut això, i que per mi és molt maco, i per la gent que ho està visualitzant, vull continuar-ho. No vull que s'aturi quan comenci, diguéssim, la rutina escolar habitual, no? Presencial. Sí que és cert que el fet d'estar impartint classes presencials doncs, em farà també reduir una mica el ritme de publicacions, però vull que continuï, vull que segueixi, perquè són activitats que complementen molt bé el treball escolar i que generen un vincle molt especial també. Llavors, no li vull posar una data de caducitat. Doncs, com a resum, diríem que et sents satisfet, Luis, d'haver creat aquest canal, d'haver tret totes aquestes angoixes i, de més a més, doncs, de la implicació que també i el feedback que has rebut dels alumnes, no? Positivitat en tots els aspectes, doncs, Exacte, sí, vull dir, va ser una cosa superespontània, humil en material i incerta, perquè no sabia si veuria algú o no em veuria ningú, i em conformo molt amb el feedback que estic rebent, que és impressionant a nivell a nivell emocional, no? Estàs ajudant moltíssim, segueix així, ens agrada, i no vull que això s'aturi. Per tant, doncs, és una manera de treure la meva vocació i posar-la al servei del moment que estem vivint, no? Què puc contribuir en aquest context? I no em puc sentir més satisfet.
Doncs si voleu fer-hi un cop d'ull als vídeos que va penjant el Luis, heu d'anar al YouTube, posar Maestro Luis Primària i allà hi trobareu el canal amb, de moment, 19 vídeos penjats que ha fet des de que va decidir crear aquest canal. Luis Garrido, doncs moltes gràcies per explicar-nos-ho i felicitats per la iniciativa, eh? Moltes gràcies a vosaltres. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.